Metzineres, un podcast de Miren Nebot i la Bruixa Verda. El teu podcast de confiança. Benvingudes i benvinguts al capítol número 2 de Metzineres. Avui parlarem de tipus de màgia. Sí, avui parlarem un episodi potente. Hi ha molta tela a tractar. Parlarem... És un tema un poco... perquè hi ha colores. Sí. Parlarem dels tipus de màgia de colors i altres tipus de màgia que s'utilitzen avui en dia però que potser no són tan coneguts. Després ho parlarem. Hi ha molta tela. Són moltes coses a tractar. Molts conceptes. Bueno, doncs comencem. Què és per tu la màgia? Bueno. Pregunta ligera. A veure, per mi la màgia què és? És una pregunta bastant oberta, però bueno, resumint, per mi la màgia és com la capacitat que tens de poder treballar conscientment amb els cicles de la Terra, de la naturalesa, per exemple, o també els cicles de la Lluna. Els cicles de la Terra, sobretot, em refereixo a les estacions i també a la roda de festivitats, és a dir, tindre el coneixement de tot això, ser conscient d'aquests canvis i poder-ho utilitzar en els teus rituals. I per tu? Per mi la màgia és una paraula molt gran i per un costat tot allò que desperta un sentiment de transcendència amb el més enllà és màgia, tot allò que desperta quelcom a dins, i per altre costat, en el sentit més estricte de màgia i bruixeria, doncs per mi és tot allò que mou les energies internes i externes que mouen el món i saber utilitzar aquesta energia per aconseguir coses. Vale. I tot allò que no té respostes, també. Ah, bueno, això està bé. Una cosa, abans de començar. Mira quines samarretes! Metzineres! Ensenya cuerpo, nena, ensenya. Ens hem fet unes samarretes de promoció. Customitzades, que, si ens les demaneu, ens pensarem si les posarem a la venda o no. Vale? Però això ja és endavant. Vale, seguim, volvemos al tema, que veus que se me va por el Úbeda. Escolta, una cosa, ja que m'has parlat d'això, de la màgia i tal, et refereixes també que tu creus que la màgia és, el que et dius, no s'entén, no? Les coses que no s'entenen, lo sobrenatural? Clar. Lo telepatia, tot això? Sí, o sigui, per mi els poders existeixen, són reals i jo no sé fins a quin punt tothom els té, els pot tenir. D'entrada et diria que no. Bueno, això ho vam parlar molt a l'episodi 1, que tenim com se'n diu, una descripció de lo que és ser una bruixa diferent, tu i jo. Sí, clar. Tu i jo. I també el que és el tema de la màgia també té a veure, perquè per tu la màgia és això, poders sobrenaturals i tal, no? Sí. I per mi és una cosa completament diferent. És com els cicles de la Terra, cicles de la naturalesa i tal. Entonces, preguntes. Preguntaré a preguntar a esta gente. Per vosaltres, què és la màgia? És más rotllo tot això, poders sobrenaturals, telepatia, no coses que no tenen explicació, etc. Per vosaltres és el mateix màgia que bruixeria? No ho és? Claro. Perquè també és una pregunta molt oberta. Debate. Ahí lo dejamos. Jo també us dic que tinc més preguntes que respostes amb aquest tema, i també el meu enfocament és sempre volent saber què hi ha al darrere. Aleshores, doncs, jo mateixa vaig investigant què em vaig trobant i aleshores després ho explico. Mira la curiosa. Sí. Bueno, i ara perquè parlem de màgia, saps que hi ha tipus de colors, no?, per la màgia? Sí. Aquí hi ha debates, Aquí hi ha debat, i s'ha de posar sobre la taula també el debat real que hi ha, perquè hi ha gent que no creu en la màgia dels colors. Ah, no? No. Bueno, anem a explicar-los. No estan d'acord amb aquesta categoria. Unes pinzellades. Ah, no? I jo inclús no ho sé, si a mi m'han convençut de si la màgia s'hauria de definir per colors o no. Jo crec que, a veure, la màgia és màgia, no?, en si. S'ha de conèixer, s'ha de saber... Però és com una manera de classificar-la, també, vulguis o no. Que tenim aquesta puta mania, los humanos, de todo clasificado, nena. Què és per tu la màgia dels colors? O sigui, explica una mica. Mira, molt pinzellades, per exemple. La màgia verde, que és el que sóc jo, no? La bruixa verda. Màgia verda està relacionat amb naturalesa, herbes, cicles de la terra, també hi ha la màgia blanca. Aquí comencem, aquí ens fotem en un pantà. Aquí hi ha un dilema, ¿vale? Porque esta gente que dice, yo soy un ser de luz, no sé qué. No, chica, yo no soy un ser de luz, yo soy una puta bruja. ¿Vale? Entonces, hi ha d'haver llum i foscor. No pot ser que todo sea luz. Esta gente que va de... soy un ser de luz, desconfieu. Porque esta gente tiene más oscuridad
Dualitat. Hi ha d'haver dualitat, però en tota la vida. Si no hi hagués dualitat, és que igual que femení i masculí, tiene que haver las dos. Clar. O sea, aquí hay un debate que tenim com per fer un episodi entero sobre això. Perquè el problema està una mica en que les crítiques estan enfocades a que per què màgia blanca s'associa amb coses positives i màgia negra s'associa amb coses negatives i entren en debat pues, el racisme, no sé si m'explico. A veure, la gent que pensa que la màgia negra és per la gente de color negro, és que la gente a vegades és una mica curta, també t'ho dic. Llum, foscor, és que clar, és que es poden És que la agafar des de... foscor no és mala, també te digo. Jo crec que les ombres s'han d'abraçar a l'ombra. Clar, totalment d'acord. Màgia blanca. Màgia negra, què és? Màgia negra... És màgia mala? Màgia negra està tradicionalment associat a màgia negativa, màgia destructiva. Per això jo, per exemple, ara ja intento, per no ficar-me en aquest jardí, utilitzar màgia enfocada a la destrucció. Màgia enfocada a fer mal als altres més que no màgia negra. Ja. Encara que és un concepte que personalment a mi m'encanta. Pues utilízalo, tia. Bueno, ahí estoy. ¿Pero qué te ha pasado algo? Ahí estoy. En Instagram me quemaron en la hoguera. Però Ah, sí? Sí, ja està. Pues mira, fem un missatge als nostres haters. Haters, us estimem. Sense vosaltres no estaríem on estem. També hi ha la màgia vermella, que és la màgia vermella. De sexualitat, no? Sexo, sangre... Exacte. Ai, per hacer aquelarres Hi ha gent que guarrindongos. considera que la màgia vermella també és de les més poderoses que existeixen. Sí, que perquè tot el que utilitzes fluidos humanos. Sí, exacte. I l'energia de l'orgasme també es considera que és molt poderosa. És poderosa perquè és un pico d'èxtasis on tu estàs canalitzant a tope. Bueno, és que el sexe en si és un intercanvi d'energia. Personalment, jo considero que ja no basant-me en els tipus de màgies en funció dels colors, sinó crec que la màgia més poderosa és la màgia que treballa amb els morts, que invoca el més enllà, que en aquest cas jo li anomeno nigromància. Vale. O sigui, per mi aquest és la categoria que té més sentit, més que Però tu per a què invoques a los muertos? Per tot, per protecció, per salut, per... Hi ha gent que la utilitza per al mal. Vale. Jo no. Tu Però no. sí que m'encanta investigar-la, conèixer-la i buscar històries que estan relacionades amb màgia negativa. Crec que té un filón que te cagas. O sea, yo que soy una novatilla en este tema de los muertos, ¿eh? Sí. Perquè segur que aquesta gent està pensant el mateix que jo. Perquè, clar, tenemos un tema tabú que con los muertos, aquí, per exemple... Eso tu. Clar, jo em refereixo molta gent. a la societat d'on estem nosaltres, no? A Catalunya, per exemple. És com molt tema tabú, que sí que després a Mèxic sé que, per exemple, el Dia dels Morts fan una festa que flipes. I jo tinc un amic mexicà que a mi m'ha explicat que en el col·le els hi ensenyaven inclús a preparar altars per als morts. Claro, saps? és que aquí és impensable, O sigui, és molt heavy. Sí. O, per exemple, jo me'n recordo que jo sempre tinc gravat a la memòria, no? Jo quan era més petita, que es va morir un familiar, a mi no em van deixar anar a l'enterro. Perquè està mal vist, Per perquè què? ets un nen, aleshores doncs, t'allunyen, no, del concepte de l'amor, però és que Pues està mal llavors ja enfocat. l'agafes com este rintintina Sí. que és malo, no? Sí. Bueno, total, que el que et volia preguntar. Jo que soy inexperta i tal, tu pots utilitzar la màgia dels morts, estem parlant d'avantpassats teus o no, Sí. vale? O no, per fer qualsevol tipus de ritual, com si jo, per exemple, estigués fent un ritual amb la lluna, doncs amb un mort, no? Per exemple. Per exemple. Ah, vale, molt bé. I hi ha morts, diguéssim, que tenen diferents energies? Sí, i sobretot a mi m'agrada molt el concepte d'amors com a antorxes que t'il·luminen el camí cap al més enllà, perquè representa que en moltes cultures els morts, els avantpassats, tenen respostes a tot el que s'escapa del nostre pla terrenal i, per tant, són com guies que tu pots contactar, pots invocar, i aquí ja entrem amb el tema dels mèdiums i de la connexió entre els plànols i entre els mons, i aleshores doncs, et poden guiar amb tota la teva vida. Aleshores, clar, és important no És que s'hauria de canviar tenir-los por. la connotació negativa. Sí, perquè també és una manera de recordar-los, saps el que et vull dir? Sí, totalment. Bueno, ahí està bé saber-ho. Vale, magia negra, magia blanca, magia verde, magia roja.
Saps que a la part dels colors, perquè òbviament hi ha molts més colors, però aquests són els més importants, no? Sí. Hi ha altres tipus de màgia també, per exemple, la màgia elemental. La màgia elemental. Que és la primera màgia que hi va haver. La màgia elemental sí que per mi té molt més sentit com a classificació. Abans que colors, no? Sí, per mi sí. Passa que elementals, sí que si te metes muy adentro y rebuscas, sí que podies posar-hi colors, però és amb els elements de la naturalesa. Què és la màgia elemental? Exacte. És la terra, o sigui, utilitzar l'element terra, aigua, foc i aire. ¿Vale? Es lo que se utilizaba por nuestros antiguos, ¿sabes? Los muertos. Llavors, els elements els pots representar pues, en tus rituals, ¿vale? Per demanar-los protecció, abundància, el que sigui sanació, perquè depèn de l'element, pues, és una cosa o una altra. Per exemple, elemento tierra, ¿vale? Que tu pots representar-lo pues, amb un mineral, amb una planta, con sal, és per fer rituals d'estabilitat. Molt bé. Vale? També són d'economia, perquè és com l'estabilitat aquesta força que et diu, venga, pa'lante. Molt bé. Vale? Com els pots fer un ritual? Pues yendo descalza por la muntanya, per exemple. Abrazando árboles. Abrazando árboles, exacte, sí. M'encanta abrazar árboles. Després, hi ha l'elemento aigua. ¿Vale? L'aigua, que es pot representar pues, con un cazo con agua, és que no hi ha més, vull dir. I llavors, quins rituals pots fer amb l'aigua? Rituals de sanació. Sobretot, el típic que et diuen bueno, para hacerte una limpia, para sanarte t'has d'anar a la platja i banyar-te, tia, saps? No ho has escoltat mai? Sí, tant. Perquè l'aigua és la copa que conté les emocions. L'element relacionat amb les emocions. Exacte, sí. I a més, amb les cartes del tarot, que un dia parlarem del tarot, també tenen els elements. I amb la roda zodiacal, és que està tot relacionat, és molt loco. Agua, nena, pa sanarte. Eso. Després toca el fuego. El fuego. El fuego, que es pot representar pues, amb una espelma, amb una foguera, amb el que sigui, tot el que sigui, pues, con fuego. I el foc, què és? El fuego todo lo quema, todo lo transforma. O sigui, el foc és per a pedir-le, nena, renacer com un ave fènix. Pots demanar-li al foc el que tu vulguis. De fet, un ritual que fem tots molt famós és Sant Joan les fogueres. O sigui, quemamos cosas, quemamos lo viejo, no? Perquè un nou cicle. I l'últim que queda és l'aire, que per a mi és l'elemento olvidado, però com no se ve, és com està allà, però per mi l'aire és molt, molt important, es representa mitjançant fum o plumes, que per aquí en tenim una, i és tot lo relacionat amb les paraules, vale? Els pensaments i les paraules. És molt important perquè, per exemple, jo ara que parlo de magia elemental en sus orígenes, vale? I actualment també, tu quan fas qualsevol encanteri sempre hi ha una oració. El poder de la paraula. Clar, el poder de la paraula. Tu quan fas un encanteri de, jo què sé, i fas l'oració i al final sempre es diu així és, així sigui, així serà. Estàs manifestant... Clar, és que és l'element aire, això. I, perdó, petit parèntesis que poso, una de les tradicions màgiques més antigues del planeta enllaça precisament en això, que és la màgia egípcia antiga, dels faraons, de milers d'anys. I ells treballaven molt precisament amb la màgia funerària, amb els rítals, amb el més enllà, i bueno, tenien diccionaris sencers i el llibre dels morts i tot això, i una de les coses que més es repeteixen en els antics tractats de màgia i de bruixeria de l'antic Egipte, la necromància, és el poder de la paraula. I hi ha paraules que estan prohibides, que no es poden dir, perquè estàs invocant forces que no controles. Clar, és que totes les pregàries, les invocacions, tot ve per la paraula, la ment aire. De fet, els morts, quan se'ls havia de despertar, hi havia paraules claus per despertar-los i no es podien pronunciar. Totalment. O sigui que l'element aire per a mi és com l'olvidau, perquè no es veu, però és que és molt potent. Llavors, aquests 4 elements junts és la màgia elemental i s'utilitzen per fer qualsevol tipus de ritual. I es pot fer una protecció que es diu el cercle dels elements, que s'utilitza abans de fer qualsevol altre ritual. Per exemple, vull fer un ritual d'una invocació a un muert total. Vale? Doncs abans de fer aquesta invocació, doncs tu fas tu círculo de los elementos, que a cada punt cardinal has de fer una invocació, que jo el que faig és elemento X, ja pot ser aigua, tal, el que sigui, t'invoco perquè m'ajudis i em protegeixis durant aquest ritual. I el poso, ja sigui un cuenco d'aigua, una espelma, l'engego, el que sigui. I tu t'has de posar com al centre d'aquest cercle. Vale, un cop hem parlat d'aquesta màgia de los elementos, hem parlat màgia de los colores, màgia dels elements, i hi ha molts altres tipus de màgia. Molts. N'hi ha moltes. I segur que ens en oblidarem. Cada tradició, cada país, cada cultura incorpora elements i nosaltres al final estem com aplegant les principals que ens arriben per les nostres arrels occidentals mesclades amb les altres cultures que hem pogut tenir com accés i connexió. Vols que diguem... Comencem a anomenar, no? Anomenar altres tipus de màgia, que si en sabeu alguna altra també ens ho podeu dir. I tant. Per exemple, màgia lunar, que es basa en tot el que és les fases de la lluna, perquè davant la fase de la lluna té una energia o una altra.
Vale? Hi ha la màgia herbal, que és tot en plantes, que hi ha plantes que són de sanació, altres que són de protecció, és que hi ha de tot, perquè dintre del món de les plantes, el món vegetal, no existeix el bé i el mal, no existeix, ho sabies això? No. Doncs clar, les plantes no... Per què una planta és dolenta? Perquè te mata, però és que també et pot curar. Per exemple, hi ha una planta que hem parlat, diria, en l'episodi 1, que és la de Dalera, que és per si tu te la prens, tens un atac de cor, però també et pot curar una cardiopatia. Clar. Saps? Clar. Això és la màgia herbal. I després hi ha la màgia astrologia. Clar, dels astres, la numerologia, dels números, tot el que és d'adivinació, Adivinació. tarot, pèndol, jo què sé, les runes... Es pot inclús consultar el futur en l'aigua, en els reflexos, en els miralls. I en el tabaco, saps? Exacte. En el tabac. Després hi ha la màgia tradicional, que és una mica de folklore, que és la de les iaies. Com la màgia mediterrània. Exacte, que per exemple, un ritual que em feia molta gràcia que he vist a iaies de la tierra és que quan està ploguent molt, fa molta tormenta, agafen un ganivet totxo així, Sí. fan creus al terra i el claven. O en el pa, tia, fan creus en el pa. És que és molt heavy, perquè això a Colòmbia també ho fan. Clar. I ho fan Ah, sí? Sí, i claven tisores, claven ganivets per la pluja, o sigui... Sí. Pues aquesta màgia com la màgia, no? Com més de casa. I també hi ha un arbre, ara que hem dit això, potser me'n vaig una mica, que a moltes parts tropicals de Sud-amèrica és superimportant, que saps quin és? No. Doncs un arbre que és superimportant i supermàgic és la ceiba. I això, o Però sigui... això és un arbre random. Sí, i És com aquí el roure, que és superimportant. Sí, però per ells és més, jo et diria. O sigui, així... Clar. La ceiba, i es fan els rituals, els encanteris... Rollo avatar. Els fiquen a dins, i és com... Se li diu que és l'àrbol brujo, la ceiba. És superpoderós. Que guapo, des de tia. Cuba a Colòmbia... Hi hem d'anar, A Brasil M'has de portar. també. Sí, M'has de quan portar. vulguis. Una altra de les màgies, tia, és la màgia religiosa. És que dius, no pot ser, no coincideix, no? Que sigui màgia, que sigui cristianisme. Però és que no tothom que fa màgia és bruixa. Saps? No, Perquè explica-m'ho. Clar, exacte. O sigui, tu pots ser bruixa i no té per què ser pagar. Tu pots ser bruixa i dirigir-te a santos, fer novenes, fer oracions d'església, saps? M'estic parlant ara mateix del cristianisme. No tens per què seguir un paganisme, saps? Tu pots celebrar tot el que són los santos de cristianisme, fer servir oracions al Pare Nostre i tot això, utilitzar l'agua bendita, aquestes coses. Clar, però jo aquí introdueixo un altre punt, que és, en veritat, el fet en si de fer això ja és pagar, en cert sentit. Sí? Perquè és que, per mi, resar-li a un sant i esperar que et doni un miracle, protecció, està venint d'idolatrar una imatge antiga que té uns poders. Ja. I, per tant... Però és un déu cristià, no és un dios de la naturalesa. Que al fi i al cap és el mateix. Però sí, Però clar, està com catalogat, no? Volvemos a lo mismo. Sí. Llavors, jo, per exemple, una persona que sigui pagana, que per mi una persona pagana és una persona que celebra els equinocis de la terra, no? Les festivitats celtes, que en parlarem, no té per què ser una persona que sigui, llavors, faci rituals de bruixeria. No té per què. I al revés igual, una persona que sigui bruixa no té per què celebrar l'equinoci. ¿Sabes? Sí, t'entenc perfectament. Pues total, que jo crec que hi ha un munt de màgies diferents per catalogar. Sí. No hi ha cap que sigui millor ni pitjor, totes són diferents. Cadascú, tu te sientes mejor... Con la que tu vibres. Clar, amb la que tu vibres és bien, la qüestió és fer, la qüestió és fer. I així és que, a tu quina de la... Bueno, entiendo que tu eres nigromancia a tope. Sí. O ets únicament nigromancia o tens altres? No, o sigui, jo, la nigromància és la que més, però sí que és veritat que, per exemple, doncs, a mi m'agrada treballar també amb els elements. A la lluna, per exemple, li demano moltes coses, al foc també li demano moltes coses, el dia de Sant Joan per mi és un dia molt important, o sigui que sí que ho barrejo una miqueta. Sí, tu ets com jo, doncs. Sí. A mi m'agrada molt la màgia elemental, però faig servir també moltes espelmes, que de fet també es classifiquen en colors. Que vols que t'ho ensenyi? Vinga. Vinga, t'ho ensenyo. Txan! Tenim aquí velites de colorinxis, vale? Que també els podem diferenciar amb colors com les màgies. Que això, dintre quina categoria estarà? Jo crec que és màgia de veles. Màgia de veles. Màgia de veles. Sí. Vale? Per tant, jo, màgia elemental, màgia de veles, màgia de luna, és que també és un mix. Llavors, que crec que considero que hauríeu de saber per què serveix cada color, que tot i això, els colors són secundaris.
Sí. O sigui, el que importa és tu intenció. Sí, jo sempre me'ls he patat. Jo les utilitzo i sempre m'he patat els colors, vale. per exemple. El que passa que si és d'un color també t'ajuda un poc a manifestar o a ir-te per un camí, saps? Però que pots fer servir qualsevol tipus de vela, qualsevol tipus de color, que el que importa és tu màgia, no? Per alguna manera. Entonces, comencem. Comencem. L'espelma blava, per què creus que és? Per salut! Exacte, per salut. Saps com me'n recordo jo, tia? Perquè molts dels hospitals per dins estan decorats de color blau. Llavors, perquè ho Bona relacionis. Blau, salut. I groc? Diners. Quasi. Groc és memòria. Ah. Per quan estàs estudiant, per exemple, o quan vols aprendre alguna cosa, tens un examen, groga. Verde? Ara Bruixa verda. Bruixa verda. Verde és para los calerons. Anda. Per als calerons. Que hi ha gent que també diu que la verda és per salut. Ah, vale. Això depèn de com ho vegis tu, perquè em diuen sí, perquè com que la creu de la farmàcia és verda, doncs ho relaciona amb salut. És bien. Abundància. Sí, per mi és abundància, calerons, també significa fertilitat, naturalesa... Molt bé. Taronja. Justícia. Justícia. La taronja és la justícia, però quan hi ha una injustícia o quan tens un judici o quan creus que la cosa no és justa per a alguna persona, vale? Espelma taronja. I la rosa. Amor s'hi posa. L'amor s'hi posa. La rosa és per l'amor propi, o per l'amistat, o per quan vols fer... Per exemple, tens una amiga que està potxa, que està tristona, doncs hi pots posar-li una vela rosa, perquè tingui més poderío, més autoconfiança, saps el que te vull dir amb ella mateixa. I la marrón? La marrón no... No et recordes res? Marrón, què seria? El popó. No, popó no. Marrón és color terra, no? La terra és estabilitat. Pues això és protecció de l'hogar. Vale? Estabilitat de l'hogar, protecció. Lila. Intuïció. Intuïció, exacte. Intuïció per fer treballs de adivinació, també. També vol dir transmutar energies. És una espelma que és bastant important. Jo tinc una anècdota. Vosaltres, tu has estat a missa? Rollo, quan eres petita? Sí, algun cop he anat. Vale. Pues jo quan era xiqui, pues havia de fer catequesis, no? Pues quan arribava el Nadal, tu no te recordes que el mossèn porta una sotana, tia, lila, se la canvia i se la posa lila quan arriba Nadal? Sí. Ah, és que ahí hay cosas, ahí hay cosas. Ostres. Vale? El lila és un color molt, molt espiritual, molt. També representa les dones, el color lila. Vale? I el rojo, Sexe. per suposat, el rojo com la màgia vermella, passió. és tot lo relacionat pues, con el sexo, amor de parella, sobretot, més que amor propi. Es poden utilitzar també per fer amarres? Per suposat, Vale. per fer amarres al vermell, sí. Vale? Velas rojas. Vamos. Nuestra amiga, la dualidad. Vela espelma blanca o espelma negra? La blanca. Protecció. La blanca és per aportar llum. Vale? I la negra, protecció. Protecció també. Normalment jo quan faig qualsevol ritual sempre els poso Juntes. juntes. Jo són les dues úniques utilitzes. colors de vela que utilitzo, blanc i negre. Ja. Indiscriminadament. És que pot ser. Sí. Pues la negra hi ha un tabú de... És la típica, la bruja blava, de te voy a poner 4 velas negras. Sí. No. Ni 4 ni 6. Les espelmes negres no són dolentes, són de protecció o d'estierro, fer fora, fer talls energètics també, i les blanques són per aportar llum, per aportar, pues, como esa luz en el camino que te il·lumina. Llavors, juntes, van sempre como todo lo que hem dit abans. Que tu m'ho vas dir un cop, que la blanca també és per ajudar una persona quan està A molt trobar la llum, enfoscada, sí. sí, enfonsada. Enfoscada. Enfoscada. A trobar la llum. Pues aquests són els colors. I ja ves, brujitip. Si tu vols fer servir una espelma de color, per exemple verda, perquè tu quieres money, i no tens una espelma verda, i tu el que vols és posar una verda sí o sí, pots agafar una espelma blanca i posar qualsevol cosa de color verd al voltant, com un mineral, per exemple, una malaquita, una aventurina verda, perquè el blanc absorbeix el color verd i llavors es transforma. Brutal, transmutació. O sigui, Transmutació. alquímia Vale? pura. Les espelmes blanques poden ser qualsevol color, val? Li heu de donar la intenció sobretot. Un cop, ara ja sabem tots els colors de les espelmes, el teu pròxim ritual, com veles, quina faràs? Que no me digas que sea negra de los muertos, dime otra cosa. ¿Pero qué te miento? Si Bueno, pues dime tus muertos, va. ¿Qué quieres saber de los muertos? Quina espelma faries per donar-li les gràcies a un mort després d'haver-te protegit? Negra. Negra li ficaries per donar-li les gràcies. O blanca, sí. O blanca, sí. Vale. Pues jo, per exemple, com fico... Jo, per exemple, com vull fer una lectura de tarot, que per cert hem de parlar del tarot, un dia parlem del tarot,
sempre poso una espelma lila, una negra i una blanca. Poso les tres. Les tres. Però és que les poso com rotllo juntes. No poso una aquí i una allà. Les poso com juntes i les engego alhora. I a vegades els hi poso olis. Tu els hi poses olis? No. Pues que clar, depèn de quina herba també és una intenció o una altra. Ja ho parlarem. Molt bé. Vale, jo tinc una pregunta per fer-te també, per exemple, perquè ara a mi m'ha creat curiositat això de los muertos i tal, perquè vull canviar-me aquesta connotació negativa i vull començar a fer coses perquè, tia, a mi me mola, en veritat, el que passa que me da este rollete, no? Si jo ara volgués començar a fer, així els espectadors, los oyentes, si volen també començar a fer coses amb morts, què em recomanaries? Gràcies per fer-me aquesta pregunta perquè crec que és molt important i així puc aprofitar i com fer una mica de Una introducció. Sí, m'agradaria que la meva missió també fos en apropar els cementiris i els morts a la nostra quotidianitat d'alguna manera o altra i naturalitzar. O sigui, vull fer missió d'apropar. Vols canviar la connotació negativa, no? Exacte. Vale. Vull apropar els morts a la vida, perquè considero que és molt important i perquè tots acabarem morts. Per tant, contra abans ho acceptem millor. Els cementiris són llocs de pau, els cementiris són llocs molt espirituals, dels més poderosos que existeixen, on sí que també n'hi ha, doncs, creuaments de camins, a l'aigua, a les altures. Hi ha molts llocs màgics en la terra, en la naturalesa, Òbvio. però per mi el més poderós són els cementiris. I en els cementiris hi ha moltíssimes energies que corren, moltes ànimes, esperits, plans que es sobreposen. Aleshores, doncs, és important anar sense por, és important anar amb respecte i és important anar connectat amb tu mateix i poder parlar amb els morts. O sigui, m'estàs dient que em recomanes visitar cementiris. Sí. Llegir tombes anònimes. No només visitar els teus morts coneguts, sinó morts anònims, conèixer les seves històries, quedar-te davant de les seves tombes, llegint les seves dates, llegint els seus noms, tancant els ulls, tocant les seves pedres, o sigui, d'una manera física, entrar en contacte amb el pla espiritual. Vale. Deixar-los gots, perquè beguin, els esperits veuen. Gots d'aigua? Sí, les ànimes veuen, necessiten aigua, espelmes, flors, sobretot flors. Quan tu li vols demanar qualsevol cosa a un mort, el primer és fer un intercanvi. Tu donar alguna cosa per endur-te tu alguna cosa. ¿Vale? És com un tribut. I les flors és un dels més utilitzats. Els nens també, per exemple, saps què se'ls demana molt les ànimes dels nens morts? Què? Protecció, perquè consideren que els nens són esperits molt poderosos, molt més que una persona que s'ha mort de vella, per exemple. Vale. Se'ls deixen joguines. Ah, sí? Sí, peluches. Ai, que gracioso. Sí. I no se'ls deixen xucheries? També. També. Però no, tia, no és una mica... És que clar, jo tinc la puta connotació negativa al cap, en plan, jo vaig al cementiri, començo a parlar amb una tal Eustàquia, que no és ni... I què li digo? El que tu sentis. Hi ha tombes que potser no et desperten res. Passes per allà i és una història que no et pertany i no hi has d'accedir. Però si hi ha una tomba que pel que sigui et crida tu l'atenció és que hi ha una intuïció aquí dintre que t'està connectant amb aquella persona morta. Vale. Doncs simplement escoltar. Què vol dir? Saps el que et vull dir? Vale, és que clar... No tenir-los por, perquè és que jo et no juro... No te van hacer nada malo, no? Jo et juro que a mi els morts em protegeixen, Poden passar coses. Passar coses. Pues no m'està dando mucha seguridad. Poden passar coses, s'ha de tenir respecte. Jo moltes vegades no he tingut respecte, o més que no he tingut respecte, potser, com no he cregut durant molt de temps, m'ho he passat tot pel forro una mica i després, doncs sí que hi han hagut coses que m'han passat, a mi se m'ha robat l'energia, m'he trobat fatal, m'han passat coses de salut. El que em deies a l'anterior episodi. Sí, jo és que crec que ja ho vaig dir. Em sento maleïda moltes vegades perquè l'he liat, he fet rites com no s'havien de fer, he anat jugant una mica amb les forces liminals. Sí, però perquè vas anar a un cementiri on s'hi practica bruixeria, tia, no me jodes. Tocant, tot el que hi havia al meu voltant. I hi havia rastres de bruixeria, cocos tancats, caracoles... loca del coño. Clar, i després doncs, ha sigut real, o sigui, físicament m'he trobat fatal. Hi han hagut conseqüències, sí. Però no és normal, no? Si vas a un cementiri d'aquí a Catalunya no té per què passar-te res. També et diuen que t'has de protegir el cap,
saps? Posant-te sí? un mocador, que depèn de quina tradició, evitar uns colors, no evites uns altres... Proposem un ritual perquè facin? Sí. Proposem, vinga. Ella us diu que aneu a visitar un cementiri protegits, amb el cap tapat, algun tipus d'amulet o no. No, Sí, que jo- et protegeixin. Vale. Perquè vaya a ser que luego se lleven cosas a su casa y tengamos todos la culpa. No. Aneu protegides, vale, o protegits, poseu-vos algo al cap, un mocador, un algo, llevaros una pedra de protecció, no, de putrefacció, no. Ja pot ser una turmalina, per exemple, o Sí. un amulet de simbologia, un ús de bruixa, que és de protecció. Entreu, feu la volta, mireu les tombes, el que us ha dit ella. Passegeu-vos, llegiu els noms de les tombes, Passegeu-vos. aviam amb quina us deteneu, per què us deteneu en aquella en concret i no en una altra. Ok. I quan torneu a casa... I deixeu-li alguna cosa. Deixeu-li alguna cosa, exacte, un got amb aigua. Penseu, el que dediqueu-li sigui. un minut a aquell mort o a aquella morta anònima. I deixeu, li O entregueu sus alguna cosa. muertos també, si volen. Sí, però jo faria anònim. Anònim, vale. Sí. I un cop arribeu a casa, poner-se unes veles blanques i unes negres. I penseu en aquella persona, doneu les gràcies, lo que sea. Y nos contáis, ¿vale? Nos dejáis aquí en los comentarios qué os ha semblat. Perquè se vienen con vosotros, Se d'alguna vienen manera o com una altra. I us protegiran, us donaran consells o el que sigui. Sí. Doncs fins aquí hem arribat, al capítol número 2. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. A Matzineres, en recordeu-vos subscriure-us a YouTube, a Spotify, de seguir-nos Per Instagram, menos... por la calle, no? Exacte. I ja està, no? I ja Ens està. veiem al proper episodi, que parlarem de coses molt, molt, molt interessants, que us les deixem per aquí l'anterior, i deixar-nos comentarios, seguir-nos de todo, ¿vale? Chao.